Hola, aquest vídeo parlarà del poble més bonic del món. Aquesta frase la deia Salvador Dalí de Cadaqués i és una frase que m'heu sentit dir moltíssimes vegades quan hi hem anat amb el centre. El que passa és que quan jo la deia no citava mai Salvador Dalí, perquè ho penso realment. Aleshores, aquest vídeo el que pretén és fer una petita síntesi i un petit tastet sobre aquells llocs que fan de Cadaqués el poble més bonic del món. Josep Pla deia de Cadaqués: veuríeu que l'extrem nord-est de la península, els contraforts orientals dels Pirineus, haurien pogut formar una illa. Si algun dia pugeu als Simonets, que són les puntes més altes del dors del Pení, i per tant els llocs més elevats del territori a què faig referència, difícilment us podreu sostreure la il·lusió que us trobeu en una illa. Dels Simonets estant, la vostra mirada abassegarà una circumferència limitada en un 80% pel cel i la mar, i sentireu, sobretot, les sensacions que donen les illes, una obsessió de recolliment, una seguretat, real o fictícia, i un sentiment de llunyania, la convicció tan satisfactòria que la gent que no té sort de viure-hi és d'una infelicitat completa. Tenint en compte que la badia de Cadaqués és una de les més grosses de la Costa Brava, no és d'estranyar que l'any 1030 l'abat de Sant Pere de Rodes estigués interessat en posseir l'alou de Cadaqués, fet per al qual es va produir la compra-venda d'aquest alou, com us deia, per part de l'abat, que li va comprar en el comte d'Empúries. Arran d'aquest fet, es té constància que el primer nucli poblacional estava situat en el que són les cales d'Espianc i d'Espoal. Era un lloc que per naturalesa era el més idoni. Tanmateix, després d'uns quants anys en el qual el perill del mar va incrementar, tenint en compte la presència dels musulmans, això va fer que la població es refugiés a una zona una mica més elevada, conegut com Esbaluart, una zona rocosa, elevada, a prop del mar, que els permetia a la seva elevació protegir-se dels perills del mar, que és la meva primera proposta del dia d'avui, el nucli antic de Cadaqués, amb tots els carrerons estrets, els quals es caracteritzen sobretot per aquella pedra de llicorella que els habitants de Cadaqués anomenen rastell i que, amb aquesta forma d'espiga, permet l'evacuació de l'aigua en els carrers. Així doncs, el casc antic de Cadaqués és la meva primera proposta d'avui, amb els seus carrerons, amb els seus porxos, les seves cases blanques que fan pujada, fins a arribar al cim, al punt més elevat del que seria el casc antic de Cadaqués, que està coronat, quina millor paraula per utilitzar, coronat per la perla del poble, que seria l'església de Santa Maria. Una església que va ser arrasada per als corsaris a l'any 1543 i que, amb l'esforç de la gent de Cadaqués, va ser refeta en un estil ja de gòtic tardà i que Frederic Rahola i Trèmols va deixar immortalitzat a través d'un escrit seu en què deia que l'església del meu poble la construïren els pescadors, treballant en els jorns de festa en el bé del nostre Senyor. I no només l'església brilla per la seva magnificència, ja que si entrem a dins veurem el meravellós retaule barroc de la Mare de Déu de l'Esperança. És un increïble exemplar de l'Escola de Vic, dissenyat per Jacint Morató i executat per l'escultor Pau Costa i Joan Torres, en el qual hi trobem 365 figures escultòriques, amb més de 80 àngels que la decoren, que d'aquí vindria una famosa llegenda de Cadaqués en la qual hi havia una senyora que quan anava a missa es veu que en comptes d'escoltar el capellà s'entretenia a comptar els angelets que hi havia, i clar, fins a arribar a 80 ja us podeu imaginar, i que aleshores es veu que Déu Nostre Senyor la va castigar deixant-la cega.
és una de les anècdotes que s'explica d'aquest retaule, juntament amb una altra, que és que a l'època de la Guerra Civil, que és quan es van liquidar la majoria de retaules barrocs de Catalunya, el de Cadaqués es va poder salvar gràcies a que es va convidar a les persones que volien cremar el retaule, se les va convidar a un àpat, un tiberi important, i mentre dormien la mona, la gent que volia salvar el retaule van tapiar tota la part de l'absis, de manera que quan els revoltats es van despertar, van quedar-se meravellats de que havien fet la feina sense adonar-se'n, no? Bé, la qüestió és que val la pena, paga la pena el fet d'anar a veure l'església, no només per al que és la pròpia església i per al que hi ha dintre, sinó també per les meravelloses vistes que es tenen del poble des de la terrasseta de fora. Aquí es pot veure el famosíssim illot de les Cucurucú. La meva tercera proposta seria la cala de Portuguer, que seria el primer raval, per tant, primeres cases que sortirien fora muralla, al llarg del segle XVIII com a conseqüència de la tranquil·litat dels mars d'aquella època i de la prosperitat del tràfic marítim. A partir d'aquí, moltes persones surten del nucli antic i es posen a viure i a treballar a la part de Portuguer, el nom del qual faria referència a la presència d'algues a la platja, cosa que podem constatar, dono fe, que acostuma a estar sempre plena d'algues. En aquesta cala es troba les famoses arcades del carrer de la Riba del Pitxot, amb la qual es va inspirar Dalí per fer un dels seus famosos quadres de Cadaqués, que serien aquestes famoses arcades on hi passaven dues aiguaderes que portaven aquells recipients tan característics per portar-hi les aigües. La meva quarta proposta és la Casa Serinyana o Casa Blaua. Per poder-vos parlar d'aquesta casa hem de fer menció d'una de les etapes més riques en tots els sentits de Cadaqués, que seria aquest segle XVIII i XIX, en el qual el comerç de la vinya va arribar al seu màxim, cobrint-se tota l'orografia de Cadaqués amb vinya des de les zones més planeres fins salvant els desnivells més abruptes a través d'aquelles feixes que a dia d'avui encara ens han arribat allà testimoniant aquesta feina del treball dels homes que per poder aconseguir el fruit que desitjaven van anar moldejant el terreny. Aquest treball de la vinya va permetre la seva comercialització a través del port, a través de la costa catalana, però no només a través de la costa catalana, sinó també en la Mediterrània en general, i que a partir de l'obertura del comerç amb Amèrica es va traspassar aquesta activitat a ultramar, fent així que es construïssin grans fortunes, com per exemple seria el cas de la família Serinyana, fet per al qual un dels seus descendents, l'Octavi Serinyana, el 1913 va decidir vanagloriar aquest passat indià i va encomanar a l'arquitecte Salvador Cellers que li construís una casa exemplar d'aquest estil que estigués en una zona estratègica de Cadaqués, al costat de l'única font d'aigua potable que s'utilitzava i que a més té unes vistes fabuloses de tot el que seria la platja gran. Si després d'aquestes 4 propostes que us estic fent no us sentiu prou impressionats o prou cridats per venir a veure aquest poble més bonic del món, només em caldrà comentar-vos que van venir-hi personatges, artistes de tota mena, com per exemple Luis Buñuel, Isaac Albéniz, va venir Ramon Casas, Santiago Rossinyol, Manuel Huguet, per citar-ne només uns quants, Pablo Picasso, Joan Miró, captivats evidentment per als personatges que els van fer venir, els van aconsellar que vinguessin, però captivats, com deia, per les característiques d'aquell lloc, realment un lloc inspirador. La família que es consideren els grans descobridors de Cadaqués són els Pitxot, passant a una família d'artistes, com podríem citar, per exemple, Ramon Pitxot, pintor modernista, Maria Pitxot, una cantant famosa, Antoni Pitxot, que seria amic de Dalí,
i que acabaria influenciant la seva obra utilitzant aquelles pintures, aquelles pedres del Cap de Creus característiques per tal de fer les seves pintures. Per tant, artistes de tota mena doncs han passat per Cadaqués. Serà per alguna raó. Per tant, si amb això no us acabo de convèncer, només em quedaria una sisena raó per tal de convèncer-us. Que, evidentment, si no us convenç a través de l'art i no us convenço a través de la bellesa del lloc, només me'n queda una opció, que és a través del menjar. Cadaqués són molt famosos els dolços coneguts com a taps de Cadaqués i que a més també un altre dolç típic de Cadaqués, però que cada vegada se'n fan menys, no sé si per al context social actual, són els matrimonis. Es veu que els matrimonis han baixat últimament en la producció de la pastisseria de Cadaqués. I si això no us convenç tampoc, dir-vos que a l'hivern es fan unes garrotades espectaculars, que encara hi ha llocs on fan anxoves realment bones i que sempre hi ha algun lloc o altre on perdre's i quedar-se senzillament assegut en alguna pedra mirant les ones del mar com repiquen a les roques o a la platja i gaudir que ens trobem en l'extrem més oriental de la península Ibèrica, al primer lloc on els rajos de sol toquen la terra, on els Pirineus troben la mar i on els artistes troben la inspiració. Si amb tot això no us he convençut, al següent capítol espero aconseguir-ho. Que vagi molt bé i fins a la propera.